Avui he cregut interessant fer-vos un podcast parlant de la culpa, que és un concepte que tots tenim present i sovint no gestionem adequadament. Tots ens hem sentit culpables alguna vegada i segurament tots hem culpat algú altre. I ens afecta. Afecta com ens sentim. I en alguns casos pot ser totalment desadaptatiu i afectar la nostra salut. I justament per aquest motiu, la culpa és important per la psicologia. Gestiones bé la culpa? És sa culpar-nos o culpar els altres? I potser la pregunta més important, tens alguna culpa que sempre està present? Que s'ha cronificat? Us he fet una sèrie de 3 episodis parlant de la culpa. Aquest és el primer episodi. Avui diferenciarem el que és la culpa del que no ho és. Veurem que hi ha un ús sa de la culpa i un ús perjudicial. En altres episodis aprendrem eines per detectar-los i transformar el que ens està passant en quelcom constructiu. A més, veureu que la majoria de les vegades que diguem em sento culpable, curiosament, no estem expressant cap sentiment. Benvingut a Pulsacions de Psicologia. Soc Jordi Planas, estudiant de Psicologia, i m'encantarà aportar-te valor en aquest tema. En aquests episodis et parlo de temes essencials per tota persona que estigui en procés de canvi o per tota persona que li apassioni la psicologia. T'has sentit culpable alguna vegada? T'has ofès quan t'han culpat? Quan penses en les coses que succeeixen al teu voltant, penses en funció de la culpa? Tenim culpa quan sentim un remordiment per quelcom que hem fet o deixat de fer i a través d'aquest malestar ens aflora el sentiment de responsabilitat per reparar el mal causat. Bé, siguem honestos. Aquest concepte, que segurament tots hi estem d'acord, sovint no s'ajusta a la realitat. Moltes vegades, senzillament, ens sentim malament i no sabem per què. D'altres, ens sentim malament i alhora estem segurs de que no hem fet res malament. O en ocasions sentim una pressió externa de com ens jutjaran, una por a ser criticats, rebutjats. Culpa és una paraula que vinculem a situacions i realitat molt dispars que a vegades no tenen res a veure amb la culpa. I des de la perspectiva psicològica, cadascun d'aquests significats requereix una aproximació diferent, en funció dels elements psicològics que posem en joc. Fem un exercici. Pren-te uns moments i pensa. Un cas en què t'hagis sentit culpable. Per exemple, em sento culpable de no haver-la trucat i que m'estigués esperant durant més d'una hora. Un cas en què t'hagin culpat o acusat de ser culpable. I també un exemple d'un cas en què tu hagis culpat algú. Guarda aquests exemples. Et serviran per comparar amb els casos que t'explicaré i també pels exercicis que farem. Per parlar de la culpa he preparat 3 episodis. En aquest primer episodi parlo del concepte de la culpa i el diferencio d'altres conceptes que sovint es confonen. També comento per sobre com aproximar-nos a cada una d'aquestes problemàtiques. En el segon episodi t'explico la visió humanista perquè siguis capaç d'analitzar el diàleg intern de la culpa i transformar-lo en un llenguatge positiu. En el tercer episodi et parlo de la visió de Marshall Rosenberg, que ens ajuda a treure l'etiqueta de la culpa i mirar més enllà, fins a empatitzar amb les nostres necessitats insatisfetes i generar una mirada compassiva orientada a solucionar el problema. Des de la perspectiva humanista, s'entén que hi ha una culpa sana o adaptativa i una culpa no sana o desadaptativa. La culpa sana és la que ens aporta valor. Ens ajuda a adonar-nos de que hem fet quelcom malament, ja sigui perquè hem transgredit una norma o perquè no hem actuat d'acord amb un criteri que tenim interioritzat. I això ens genera un malestar que ens porta a reparar el dany causat. És, per exemple, quan algú no ha pogut anar al teatre per culpa meva
i jo em sento malament. I sento empatia per la persona a qui he perjudicat. Per altre costat, la culpa insana és la que no ens porta a reparar res. Al contrari, ens atrapem en el malestar i ens resulta difícil continuar amb la nostra vida. Per exemple, no li vaig dir que l'estimava abans de morir i no m'ho perdonaré mai. Tampoc és sa el xantatge emocional en forma de culpa. M'encanta un exemple que posa Rosenberg, que diu: el pare i la mare estan molt tristos per les males notes que vas treure a l'escola. Que en realitat significa, de manera encoberta, que el nen ha causat la infelicitat dels pares. Un altre exemple seria: si no t'acabes el menjar, la mare es posarà molt trista. Com podeu veure, aquesta culpa tant pot ser perquè ens culpem a nosaltres mateixos, com també perquè ens culpin i ens sentim malament fruit d'aquesta pressió. Culpa és una paraula que vinculem a situacions i realitats molt dispars que a vegades no tenen res a veure amb la culpa. És el que podríem dir falses culpes. Per tant, primer diferenciarem la culpa d'altres pensaments i valoracions que posem en el mateix sac i que generen molta confusió. La primera és la vergonya. Moltes vegades fem servir la paraula culpa per dir que estem avergonyits de nosaltres, o del que hem fet, o senzillament de com ens poden veure. Sovint, aquesta vergonya no té res a veure amb les coses que hem fet, sinó senzillament reflexa una valoració global negativa sobre nosaltres mateixos. Un exemple molt clar són aquelles persones que contínuament estan demanant perdó sense haver fet res malament, simplement perquè en el fons, ja sigui de forma conscient o inconscient, no acaben de creure que es mereixin aquella dedicació o aquell amor o aquella preocupació que els hi estem dedicant. Ho veiem en la típica frase «em sap greu que perdis el temps amb mi». O un altre exemple seria la frase «els vaig dir el que pensava i llavors em vaig adonar que m'havia equivocat i em sento ridícul». Més que estar parlant de culpa, el que estarem fent és reflectir com tenim la nostra autoestima. En aquests casos, el que haurem de fer és preguntar-nos si hi ha estats d'ànim negatius, si la persona s'infravalora, si es respecta a si mateixa, si se sent plenament digna, etc. Un segon grup de falsa culpa és la culpa irracional, que es produeix quan tenim la impressió, imaginada o real, de que les persones de l'entorn no els agrada el que hem fet, o tenim por de que es malinterpreti la nostra acció, o senzillament tenim por d'haver molestat o decepcionat algú. És un arrepentiment sense haver transgredit cap norma i sense que hi hagi hagut conseqüències negatives per ningú. Per exemple, amb aquest vestit semblaré un irresponsable. O em sento culpable de no fer feliç la meva dona. O m'arrepenteixo d'haver parlat en públic perquè no vull haver ofès a ningú. La culpa irracional pot ser tant conscient com inconscient. Per evitar-les, hauríem de ser capaços de qüestionar aquesta norma imaginada o falsa norma. Al igual que hauríem de ser capaços d'escoltar aquesta por que tenim. I també seria molt necessari analitzar els recursos que tenim per gestionar els conflictes interpersonals. Un tercer grup de falses culpes són els autorretrets. A vegades ens arrepentim d'haver fet quelcom perquè potser ha tingut alguna conseqüència inesperada o indesitjada, sense que nosaltres haguem fet res malament. Senzillament hem tingut poca traça, o ens ha fallat la memòria, o hem tingut nervis, etc. T'ha passat alguna vegada que t'has deixat les claus dins de casa o en un altre lloc? I saps perfectament que li ha succeït pràcticament a tothom. Però en aquell moment potser et costa molt empatitzar amb tu mateix. Som humans. I d'alguna forma ens arrepentim de manifestar cansanci, de no sostenir la nostra atenció indefinidament, de no recordar-ho tot, etc. Són, en definitiva, retrets dirigits a nosaltres mateixos per haver fallat en alguna cosa
i no haver aconseguit quelcom que volíem. I això ens dol. Em vaig endarrerir i vaig perdre l'autobús. Em vaig quedar en blanc i vaig suspendre l'examen. Estava molt nerviós i no sabia què dir i la cita va ser un fracàs. Tots aquests són exemples d'autoretrets. Un quart grup seria la pressió externa, quan ens culpen. Entès com una pressió excessiva externa que ens influeix negativament, provocant que dubtem de nosaltres mateixos i fins i tot que arribem a creure que hem fet quelcom malament. O potser, tot i que sentim que no hem fet res malament, sentim malestar i ens submetem a l'entorn. Aquests casos de pressió externa formen part també de la culpa desadaptativa i, per tant, hi aprofunditzarem en aquests 2 següents episodis en què parlem de la culpa. Etxeburua ens explica que és especialment fàcil generar aquesta pressió externa en persones immadures, com nens i persones dependents emocionalment. Aquesta pressió existeix, per exemple, quan algú ens fa xantatge emocional amb l'objectiu de que ens ajustem a determinades normes. O quan algú ens fa sentir culpables per aconseguir que fem quelcom que ell vol. I és quan sentim aquelles frases com pots ser tan egoista? Tenia un altre concepte de tu. T'importa un bledo el que jo senti. Tots hem viscut aquest tipus de pressions. En els pròxims 2 episodis descobriràs maneres avançades de gestionar-les de forma sana i satisfactòria. Si tens ganes de profunditzar en la vergonya, la culpa irracional o els autoretrets, els treballarem en episodis on parlem sobre l'autoestima, la dependència i d'altres. I fins aquí l'episodi d'avui. Cada 10 dies publicaré un nou episodi. Què opines? Què t'ha mogut aquest episodi de Pulsacions de Psicologia? Hi ha coses que no hagis entès o que creguis que seria interessant aprofundir? T'escolto encantat. Envia'm, sisplau, els teus comentaris. Sí, molt important, si t'ha agradat, si t'ha servit o creus que li pot servir a algun conegut teu, sisplau, fes-li arribar. Fent-ho m'ajudes enormement. Moltíssimes gràcies. Desitjo que hagis connectat amb aquestes idees i que hagis gaudit d'aquest podcast. Des de l'Índia, t'abraço amb força i ens veiem en el pròxim episodi de Pulsacions de Psicologia. He fet servir les cançons Oceans of Sun, Spirit of Fire, Different, Litae, The Clock of Life i Time Flow obtingudes a través de 50sounds.com.